Com era de preveure, els Jocs Olímpics i Paralímpics de Tòquio s'han ajornat a l'estiu de 2021 per no posar en perill la salut dels esportistes per la crisi sanitària provocada pel coronavirus. La decisió s'ha fet pública aquest dimarts, després que les pressions de les diferents federacions i comitès olímpics nacionals hagin fet canviar d'opinió el Comitè Olímpic Internacional i el Japó, el país organitzador, que s'havien marcat 4 setmanes per prendre una decisió. A través de Twitter, el comunicat assenyala que en les circumstàncies actuals i sobre la base de la informació proporcionada per l'OMS avui, el president del COI i el primer ministre del Japó han conclòs que els Jocs de la 32a Olimpiada a Tòquio s'han de reprogramar per una data posterior a 2020, però no després de l'estiu de 2021, per salvaguardar la salut dels atletes, tots els involucrats en els Jocs Olímpics i la comunitat internacional, assenyala el comunicat. I és que més enllà de preservar la salut dels esportistes, els Jocs corrien un risc de fracassar sense la participació d'alguns dels principals països, com els Estats Units, Canadà, Austràlia o el Regne Unit, que acaben encapçalant el medaller. A més, es donen les circumstàncies que gran part dels esportistes no podien preparar les millors condicions la cita olímpica degut al confinament, com els residents a Europa i d'altres que no havien aconseguit encara el bitllet per a Tòquio perquè s'havien endarrerit els tornejos classificatoris de diferents modalitats. La nedadora paralímpica terrassenca Sarai Gascón celebra aquesta decisió. Crec que és una decisió acertada, ja que ens trobem en una situació molt complicada i ara tenim que pensar en superar aquesta crisi el més aviat possible. Personalment ja tenia 2 marques mínimes per participar als Jocs de Tòquio, però gran part de l'equip de natació, per exemple, encara no les havia aconseguit, al igual que altres esports no havien pogut competir als classificatoris. També la nostra preparació i la de molts esportistes d'altres països s'han vist fortament afectada per la quarantena i tampoc podíem arribar al 100% de condicions òptimes tal com uns Jocs ho requerien. Penso que el COI no ha tingut alternativa després de les pressions rebudes per diferents països i diferents federacions, però desitjo amb tot el cor que sigui una decisió precipitada. Què vull dir amb això? Doncs que desitjo que aquesta pandèmia es passi el més aviat possible, que fem les coses ben fetes, tota la societat, tot el món, i ens guanyin abans. La veritat és que el meu pla era que el 6 d'agost estava fora del món del hockey, com a deportista d'èlit actiu, i això, si vull participar en aquests quarts jocs, en el meu cas, canviarà, però evidentment s'ha de tenir un pla sobre la taula i si toca fer-ho ens hi haurem d'adaptar. Els Jocs Olímpics de l'era moderna daten del 1896 i s'han celebrat ininterrompudament cada 4 anys, a excepció de les 2 guerres mundials, els anys 1916, 1940 i 1944.